hi ha refugis que varen ser tapiats i guerres, però refugis que varen quedar oberts moltes vegades o han caigut en l'oblit i ningú quasi que hagi recorda que hi són, i altres s'han convertit en trasters. I, per exemple, el mateix del Palau del Consell de Mallorca, la primera vegada que el vaig veure, estava ple de trastos vells, però bé, afortunadament després el van buidar i ara està en unes condicions molt bones per ser visitat.